pista per favor. Tota la gent que està en les bateries, que s'acaben de fer els cavalls que busquen, per favor. Ara ja va. Y el señor la salud de Manga, en un rosí a la sala, en els clips blancs. Són llauradors d'ací, de la terra, de tota la vida. Un aplaudiment per ells, per favor. La faena, uns cavalls molt ben domats, molt ben arreglats, tot que toca. I molt ben cuidats. En apartaments i no podem pillar el cotxe, entonces farem tot actuant a veure el millor possible. Moltes gràcies. En la pista, Lucía en el cavall jaleante. Lucía y jaleante. Jaleante. Mira, mira, mira. Moltes gràcies, Lucía. Comença en una de les esquenes a fora i en un círcul ara una de les esquenes a dins. La gent que està en espalor, per favor, si no el cavall fuig. Extensió. Jo no soy Vicky. Hola, Vicky. No, yo no soy Vicky. Cavall castany, capa castanya, en el tronc, unes esquenes a fora, en un círcul, i unes esquenes a dins, cruzons, cames i peus. La pobre que va ahí. Un apoyo sobre la mà dreta i ara trencant a l'esquerra. Mira, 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 mira. Cavall molta serenaet. Això no són un dia ni els dos. Són amb tu dies i mesos. Senta el galoquet, puntet. Un galop cadenciat, a poquet, en círcul.
Qué guapo. Un círculo Vale, gala. sobre la más verde. Están las patas de arena. Un galopán sobre la más verde. Un apoyo. Se notó. Era un trote en extensión. Bueno, doneu-li un aplaudiment, que això no és fàcil, més per la figura de la sola. Doneu un cavall i un fort. I ara per l'espanyol. Mira, mira cómo va. Un aplaudiment. ¡Bravo! Moltes gràcies, Lucía. Ara es prepare, bueno, la tabladora que li... Bueno, ja tenim la pista a preparar, però anirem a presentar que se prepare Eric con la llengua triana. Por favor, la que no se va a llevar los palos, al caballo. Eric, estamos manejando con esto. Un aplaudiment a Eric, por favor. Que a ver si estamos aquí. Carlos Cabella. Sí, el más. Hay un apoyo. Y hasta ahí. Y hasta también hasta afuera. Una guapa porque a mí me encanta. A mí también me llega el pie, pero es que... A mí poca. Ahora el apoyo sobre la mano derecha. ¡Guapa! Voy a apoyar cada uno. Ara ens agafava el diari al mal de peu. En un apoyo a la mano izquierda y contra el Candy a la derecha. Y ahora Hay que dejar a la yegua.
una batalla. Torna a canviar. Un aplaudiment. Que difícil, Segunda apoyada. Una mitja primera, perdó. Canvi de Franco. I ara no canvi de Franco. Canvi de Franco de nou. Tú déjalo un poco. Canvi de Franco a 2 a 1. Ahí. Molt bé, un aplaudiment. Ahí. Anem a canviar de Franco a 1. A 1. Ahí. Viene que cambia de Franco. Padre español. I un aplaudiment al senyor Beric, al grup de la Quadra Monitor. Moltes gràcies. Borja Pau, un cavall i present. Moltes gràcies, doctor. Cinc al pas.
Cosa, justo era un pas espanyol. Un aplaudiment, perquè això no són dos grios, no costa 1, 2, 3, 4... I un aplaudiment de la reverència espanyola. I ara la sentarà. Un aplaudiment a Borja Pau, de Carcaixent, del Cavall Il·lustre. Moltes gràcies. En la pista Perfecto Monzó, en el caballo elegante de la épica Monzó. Venga, Rey. Sienta paz. Un aplauso, señor Perfecto Monzó. Es un caballo joven, para el público, para los temas de tranquilidad.
más Ole, tuollainen.